Els Mossos d'Esquadra i les policies locals de trànsit estan realitzant durant tota la setmana una campanya preventiva de control de velocitat a les vies urbanes i interurbanes. El Servei Català de Trànsit s'encarrega de coordinar els controls policials, que seran intensius i pretenen aturar la velocitat excessiva dels conductors, un dels principals factors de sinistralitat viària. A l'última campanya similar, realitzada a finals del mes d'abril, es van imposar gairebé 19.000 denúncies per excés de velocitat. Gairebé un de cada cinc dels accidents mortals registrats en el que va de 2019 ha estat causat per conductors que circulaven incomplint les limitacions de velocitat. A més, en el cas de les vies urbanes, l'excés de velocitat suposa un risc per la seguretat de vianants i ciclistes.